El plenari ha donat llum verd a la nova societat mixta que gestionarà 26 aparcaments públics al centre de la ciutat durant els propers 25 anys. La nova societat, que concentra la gestió en un sol operador, permetrà obtenir uns ingressos de com a mínim 100 milions que es destinaran a impulsar un parc d'habitatge de lloguer social amb el finançament de 1.000 pisos. Els vots a favor de CiU, el Partit Popular i Unitat per Barcelona han permès tirar endavant aquesta operació. La tinenta d'alcalde, Sònia Requesens, ha qualificat l'acord com la major política d'habitatge dels darrers anys i s'ha compromès a tenir-ho enllestit abans no s'acabi el mandat. Jo els demano que no posin pals a les rodes, que podem a hores d'ara tirar endavant ja amb la compra d'habitatge i poder-lo rehabilitar per poder ja en aquest 2014 començar a tenir habitatge. El PSC ha lamentat que la ciutat deixi escapar un actiu tan important com són els aparcaments municipals i el Partit Popular ha recordat que el consistori mantindrà la titularitat dels aparcaments. També estem d'acord nosaltres amb les operacions público-privades, però quan hi ha l'interès general damunt la taula. I aquí no hi és enlloc. A més, ho hem dit altres vegades, és el pitjor moment per vendre. I és el pitjor moment perquè estem en plena crisi. Vostè dona a entendre que l'Ajuntament es ven uns aparcaments i vostè deliberadament vol que hi hagi una confusió. L'Ajuntament mantindrà la propietat d'aquests aparcaments i una altra cosa és la gestió. De la seva banda, Iniciativa ha assegurat que el govern té recursos suficients per impulsar el parc d'habitatge sense privatitzar els aparcaments i Unitat per Barcelona ha insistit en que es tracta d'una concessió i no d'una venda. Perquè el que volen és amagar la veritable naturalesa de l'operació, que no és cap altra que privatitzar durant 25 anys, fins al 2040, els 15 aparcaments municipals més rendibles que té aquest Ajuntament al centre de la ciutat. No pensem deixar passar que això es pugui confondre per una privatització, senzillament perquè no ho és. Sobretot per una cosa bastant senzilla. L'Ajuntament no es ven cap aparcament, no es perd la titularitat de cap aparcament. A partir d'aquest acord, en els propers mesos es publicarà la convocatòria del concurs públic per la selecció d'un futur adjudicatari. La previsió és que a finals de 2014 s'iniciï la nova gestió d'aparcaments. També en el plenari, arran d'un prec del grup socialista, Xavier Trias ha detallat que el govern està ultimant un pla per reordenar els entorns de l'estació de Sants afectats per les obres del tren d'alta velocitat.